El tercer participant que ens passa a letra, ja tenim el top 10 que duien els americans, els 2 millors participants que han superat per sota del número 15 la competició. Ens arriben els 12 participants a la meta ara mateix. Ens arriben un segle sindicat, també del TAC de Valls i l'Andete del Tàrraco. I el Fernando Torres, que també ens arriba amb meta, el qual saludem